No, no. No, això ja no. No. Això no. Sí, per mi té un punt atractiu, perquè... No ho sé per què, però... No. Sí. Crec que fumar no és sexy, però sí que potser llegues més, no sé. Que té com un punt així de més dolent, de més rebel, i això jo crec que ens agrada a les noies. Queda interessant. Sí, queda interessant amb el cigarro ja, però és que no sé. No té res a veure, crec. O sigui, fumar no es res sexy. Me cuesta mucho salir con una persona que fuma y siempre lo he dicho. Si veure-ho i no olorar, pues sí, però si està davant teu i està fumant o et fa un petó, pues no. El gust que et deixa, No mola que tingui sabor a tabac. Sí. Que t'apropes, deixes de fumar i ja està. A veure, si me l'estimo molt, potser sí, però li demanaria que quan estigués amb mi, almenys intentés no fumar. Yo la verdad que no relaciono la palabra sexy con la palabra tabaco. Hay gente que se cree que la gente va a ver más sexy por estar fumando, pero me da un poco de asco. Vas de gran, no sé. De guai, exacte. Si algú ho fa només per impressionar algú, és com t'estàs matant per dins i a sobre crec que tampoc et farà cas la persona a la que et vols impressionar. Per mi algú que fumi em repulsa més que m'atrau. Si la persona en si ja és sexy, doncs... Ajuntament de Sant Cugat.